Torrentins, torrentines, benvinguts a una edició nova del Torrent de Festa. Estem ja a les portes del mes de març i arrenquem, això sí, l'actualitat parlant del Cant de l'Estoreta, que este cap de setmana torna a celebrar-se a la capital de l'Horta Sud. Com sempre, els amics de la Falla, de la placeta de Sant Roc, ens conten la quantitat de participació que tenim enguany en esta renovada edició del concurs. I per si fora poc, també parlarem de Setmana Santa, perquè els amics de la Flagel·lació del Senyor celebraran pròximament el seu 75 aniversari i tenen, bueno, doncs una setmana cultural i una relíquia molt important que s'està ja exposant a la parròquia de l'Assumpció. Tot això i moltes més coses ens ho conten ja en directe. Així que esperen-se un ratet perquè arrenquem, això sí, donant pas abans a l'actualitat festera d'esta setmana. I arrenquem l'actualitat de la setmana parlant de la Falla Sedaví, que va visitar el taller de José i Artur Badia. El passat cap de setmana els fallers de la comissió visitaren el taller a la població veïna d'Aldaia per veure com van els treballs de les seues falles, que podrem veure a la demarcació el pròxim 15 de març. D'altra banda, la falla Ramon y Cajal va celebrar la presentació de la seva fallera major infantil. Va ser diumenge passat 9 de febrer, on va celebrar la presentació a la llar antoniana d'Helena García Andreu com a fallera major infantil i de Marcos Esteve Prieto com a president infantil. D'altra banda, la falla Sants Patrons va celebrar la festa en honor a la Mare Déu dels Desemparats. Va ser també el passat diumenge quan se va celebrar en esta cercavila pels principals carrers del barri per després acudir a la parròquia Montsió, on se va fer una carrustia en el seu honor. A l'acte van acudir els màxims representants de les comissions, així com la fallera major de la ciutat, Alicia Pallardó i Sandra Peris, acompanyades de les seues corts d'honor i els acompanyants dels representants Nerea Olivares i Lucía Ibáñez. Per últim, recordem que la falla Barricotxera va visitar els tallers de José Serra i d'Òscar García. Seran els encarregats de fer els monuments d'esta comissió. José Serra serà l'encarregat de fer la falla gran i Òscar García realitzarà la falla infantil que veurem el 15 de març al carrer. I nosaltres arrenquem ja la primera part del programa parlant, no?, precisament d'aquest concurs que anuncia l'arribada de les falles i que sobretot parla de cultura, parla de tradició, parla també d'activitat fallera infantil i parla, evidentment, de la nostra història. No pot ser altre que, bueno, doncs com hem comentat al principi del programa, el Cant de l'Estoreta. I per a parlar d'aquest concurs i d'aquesta tradició tenim el president de la Fallera Major. Què tal, com estem? Molt bé, bona tarda. Bueno, doncs gràcies, president. Imagina que ultimant ja la preparació d'aquest concurs que arriba ja a la 43 edició, que som ja són anys, veritat? Ja són anys. Ahí estem a tope ja. Conta'ns perquè des de, bueno, fa un anyet, ara este serà la segona edició, vau decidir pegar-li, no, pues, un mene, no? Una volteta. Li pegarem una volteta, pues, més que res, perquè veiem que la gent, el dia que teníem antes, no... poquet a poquet anava deixant de vindre, entonces li poguem pegar una volteta per donar-li un altre impuls, per veure si tornàvem a alçar el cant i pareix que ha funcionat, perquè l'any passat i enguany ha pujat el número de participants. I tant, recordem que el Cant de l'Estoreta sempre se celebrava el segon fin de setmana després de la crida. El dia següent de la cabalgada major. De la cabalgada major. Era un dia complicat perquè els majors, bueno, ja sabem el que passa a la cabalgada major. Era un dia també complicat en el que els xiquets venen de només una setmaneta i algo de fer la cabalgada infantil. Clar, era un poc complicat, no? Complicat. El que la gent participava. Era complicat i molt corregut perquè els xiquets, claro, lo poquet o molt que tinguen que ensaiar en una setmana és molt curtet. I després la gent que se té que carregar els majors, pues és molt pesat perquè per la nit se fa molt llarg i alçat pronte, arreglar els crios i... Jo crec que el major problema que teníem que no vingueren les falles era per això, i per això varen agarrar la això de canviar la fecha i jo crec que hem acertat. I tant que sí, compta'ns, Anna, perquè bueno, enguany participen moltes falles, no? Compta'ns quantes tenim aproximadament. Aproximadament són 10. Uh-huh. Crec que n'hi ha noves incorporacions con la falla Avinguda Reina Sofia, si no m'equivoque, no sé molt bé. I després estan les que estan des de sempre que ho organitzen com l'Ermitan, i per tant... Està molt bé, anem a repassar si vols, te conte, perquè tenim Antoni Pardo, Àngel de l'Alcàsser, Avinguda Reina Sofia, Avinguda, la Falla de la Plaça, Sedaví, Carrer Toledo, Ramon y Cajal, Cronista
I després la presentació de Sant Roc, no? Sí. Que participeu, no participeu, contes... És com una exhibició. Simplement, pues, per a que seguir les tradicions de la falla, abans sí que participàvem en concurs, però al final pues, decidirem fer una exhibició. Molt bé. També. Això està molt bé, no, president, per a que no se perguen els orígens. Clar, clar. I sobretot perquè és un concurs molt bonic i que és molt global, perquè sí. Se fa teatre, se fa cant, evidentment, se fa interpretació, fem història, recuperem tradicions... Cultura, sobretot, és cultura. Mm-hmm. I recuperem pues, tot el antic de tot el que és la comunitat valenciana i jo crec que és molt, molt important. De fet, és el segon concurs més antic de tota la comunitat valenciana, del Cant de la Historieta, entonces. I tant que sí. Mira, anem a parlar d'això precisament, Anna, perquè bueno, l'any passat vareu fer una unió de la Plaça de l'Arbre, Blocs Platja i Sant Roc en la Setmana Cultural, i enguany heu estat també de visita, si no me'n recordo, sí. Heu estat al Marítim, no? A Blocs Platja. En Bloc Platja. Farà dos setmanes. Dos setmanetes? Dos setmanes, sí, dos setmanes. Sí. Contas, com va ser això, la visita al cant d'allí? Pues pensàvem que anava a ser el mateix, però al final és diferent, perquè, claro, les falles se centren sobretot en lo marítim i les seues tradicions d'allí, entonces a nosaltres també ens serveix per a dependre coses noves que també després podem aplicar al Cien Torrent i ensenyar, i al revés. Ells se centren molt en la història del barri, no? I de la gent del barri, de figures, de personatges del barri... Sí, no? Però això és que ells tenen a part una modalitat MEC, que és premi al no sé què del marítim. Clar. Per tant, fan el cant de la Historieta típic i després el de marítim, entonces junten ahí i... No sé, me pareix molt curiós. Sí, sí. Era diferent, però estava... Estava xulo. Està molt bé. Estava I després xulo. El clàssic, no?, de la Plaça de l'Arbre, que sempre per dates és impossible anar, perquè sempre ens coincideixen coses, sí, sempre es queda pendent. Sí. Però bueno, però la veritat és que és molt xulo. I sobretot com comentaven, no?, és a dir, el veure com les falles responen, no?, què te diuen els presidents o les delegades d'infantils, no?, quan heu fet les reunions prèvies. Pues sí, perquè tenien molta il·lusió per això, perquè han vist que li havien donat un altre impuls a això i, clar, al fin i al cap és cultura. I entonces la cultura és molt important de les falles. I per això volen participar i a ells li va fer molta il·lusió el canvi de fecha per això. Està molt bé, conta'ns, Anna, a quina hora comencem el cant? Perquè són moltes, són 10 i sempre, bueno, sabem que tenen un límit de participació, és un quart d'hora, no?, en general. Sí, 15 minuts. 15 minuts en total i que les falles poden triar, que això era també nou d'enguany. Sí, doncs comença a les 10, cada falla té 15 minuts i una de les modificacions que farem l'any passat és que podien elegir o xiquet típic, conjunt i cant. L'única obligació és participar en el cant. Per les altres modalitats, si volen participar ho fan i si no, pues, no passa només res. Només van al cant i l'altre si volem. I sí, donar la casualitat de que enguany totes les falles participen a totes. Tot. I això també s'ha de destacar, que és com que s'han donat compte de ja que fem faena, ho fem bé. Clar. Entonces pensé que això també està mirat per part de... Clar, i que moltes vegades d'un conjunt pots traure un xiquet típic, clar, també, no? Vull dir-te, ja que treballes el conjunt, sí, no se pot és el que diuen, que ja que se fiquen a treballar, per quedar-se a mitges, clar. No. Clar que sí. Bueno, pues, president, el tindrem tot preparat, estarem ahí en directe per a retransmetre el cant, vos entrevistarem, parlarem amb vosaltres, en la resta de la gent de la falla, i també antes se va l'esmorzar, no? L'esmorzar és no importantíssim, ahí en el cant de la Historieta és típic ja. És una tradició més. L'any passat vàrem incluir una de les coquetes de Sant Roc i resulta bé, i enguany anem a repetir. Val, que bé, això està molt bé. Recordem que diumenge tenim moltes coses, perquè tenim presentacions, veritat, Anna? Sí, tenim per el matí l'última conjunta i per a vesprar l'última infantil. Camí Reial i Benemèrita, crec sí, que és, no? Exacte. I ahir ja acabem el cicle de presentacions. I, bueno, a la vegada tenim, no sé si concurs culinaris... Nicolás Andreu. Nicolás Andreu també, la Llúria i Pebre. El tenim també. Bueno, doncs cap de setmana mogudet. I com va també, perquè parlant de mogudes, no?, en Sant Roc tenim activitat, no? Tenim a tot hora, a tot hora, a tot hora. Pues així ja estem preparant la cabalgada major, infantil, i enguany la cabalgada major és una cosa un poquet... Diferent, i tot el que estem preparant t'abulta molt i tenim el casal, pues... Ple de trastos. Sí, sí, sí. Casals ara mateix. Tenim el casal fet un desastre, però bueno, és jo crec que és el que toca ara. Molt bé, estupendo. Feu carros enguany també? També. Sorpresa per a Anna, no? No, a veure, jo és que com... Sempre m'ha agradat encarregar-me jo de la carrossa, enguanyar millor, no directament com el delegat de carrossa, però sí tirar una maneta, no sé dir. O sea, que ja, ja saps el projecte i estàs ajudant a fer-la. Hombre, sí. Vale, molt bé. S'està molt bé, una feina major que curra també. Això, que... això no ho podíem amagar. Clar que sí. A ella li encanta la carrossa, entonces. Molt bé. I ja per últim, falles, conteu-me, he visitat el taller dels artistes majors, infantils, conteu-me un poquet. Pues dels majors sí, hem anat dos o tres voltes i l'infantil anem este dissabte. Molt bé. Majors continuen s'acabuts. S'acabuts. Sí. No? Continua ahí. Infantils són nous, no, president? Sí. Isaac Argudo.
Anem a veure... Estem molt il·lusionats en aquest xic, un xic nou, bueno, nou, que estàs començant ara poquet a poquet, i estem molt il·lusionats en ell, perquè és una manera diferent de treballar també, i a veure si agrada. Bueno, molt bé. Bueno, pues ahí que vaya muy bien, que estaremos, como decíamos, ¿no? Diumenge ahí para que nos conteu y para que disfruteu del cant. Así que res, chics, enhorabona, que visca el cant de la historieta molts anys, de veritat. Esperem, ojalá. Y que no se perga esta tradició. Pues enhorabona, chics, y gracias. Gracias. Nosaltres deixem les falles, però no se'n vagin, perquè tornem en més, bueno, pues evidentment, festes i tradicions de Torrent. Parlem de, bueno, la flagelació del Senyor, que celebra la seva setmana cultural, 75 anys d'història, i d'una relíquia molt important que han portat fins a Torrent i que ja està exposada a l'Assumpció. Ens ho contem de seguida. 3x1 en electrodomésticos. Yacer Hogar, electrodomésticosweb.es y mielectro.es. Tres conceptos diferentes para que elijas el que mejor se adapte a ti. Con más de 50 años de experiencia, Yacer Hogar es una tienda histórica de Torrent. Situada en la plaza Corts Valencianes número 9, la antigua plaza dels Moralets, te atenderemos con la amabilidad que mereces y te asesoraremos en la elección de tu electrodoméstico. Yacer Hogar, electrodomésticosweb.es y mielectro.es. I nosaltres continuem la segona part del programa i ho fem parlant de Setmana Santa, com acabem de comentar, i d'una germandat que ja va vindre fa uns mesos a parlar-nos del seu aniversari. I ara, bueno, pues anem a conèixer com van desenvolupant bueno, pues tota aquesta programació anual, i tenen moltes coses interessants que contar-nos. Parlem de la flagelació del Senyor, per això tenim així al seu president. Què tal, Alejandro, com estem? Molt bé, així estem. Bueno, pues gràcies, perquè tenim molta activitat en el conteu. Sí, i tant, i tant. Acompanyat per Mònica, ja és vocal de la Junta Central. Mònica, què tal? Molt bé, gràcies. Bueno, pues encantats de tindre-vos així. Com dèiem, president, conta'ns, perquè bueno, este passat cap de setmana va arrencat, bueno, pues, en una activitat que té moltes, moltes visites, molta fe, molta devoció i moltíssims curiosos, no?, que estan acostant-se fins a l'Assumpció. Conta'ns. Sí, sí, a més de veres, molta activitat hem tingut, però bueno, vaig a fer-vos una recapitulació, val? Perquè ja sabeu, quan estiguérem fa uns mesos així, vos contarem que estàvem de celebració, de 75 aniversari, i bueno, és començar tota la festivitat des del passat mes de setembre, pues, vàrem fer una eucaristia d'inauguració dels actes del 75 aniversari, i després, el 14 de desembre, vàrem celebrar i organitzar un certamen solidari de Xoguet, que bueno, la veritat és que tingué molta, molt bona participació, tant per la nostra hermandat, la gent que va acudir, a tres hermandats que van participar, i bueno, i esta setmana, el dissabte passat, dia 8, vàrem inaugurar la setmana de l'exposició de la relíquia de la columna de Terra Santa de Saragossa. Bueno, la veritat és que ha sigut una setmana, bueno, està sent una setmana frenètica i en quant a devoció, en fi. Molta gent i moltes visites. Sí, sí. Anna, parla si vols amb Mònica. Mònica, contes, perquè tu eres part important també, que estàs implicada organitzant, col·laborant i sobretot també guiant a moltes de xiquets, joves, gent també gran, que està, bueno, pues, participant, no?, d'aquestes visites i que, bueno, pues, conta'ns com ho esteu celebrant i vivint, no?, a la germandat. Molt bé, la veritat és que s'esperàvem bona rebuda de la relíquia, però no tanta, sincerament. Nosaltres fa un any, quan acaba la Setmana Santa, en la Junta, família, diem què podem fer de cara al 75 aniversari, a banda d'una exposició fotogràfica, que això no pot faltar perquè és la imatge gràfica que volem donar al poble de Torrent, una missa, evidentment, d'inauguració del 75, però què podem fer, què podem donar, la flagelació que pot fer? I pensàvem fer un acte que no fos sols per la flagelació, sinó que poguera involucrar a tot el poble de Torrent. I aleshores començàvem a parlar entre tots, i per què no mirem si portem la relíquia, té que haver una relíquia en Espanya o en Europa, ja es començàvem des de dalt. I a poc es començarem a buscar, sin tindre contacte amb ningú, i trobarem la cofradia del Cristo atado a la columna de Saragossa, que té la relíquia des de fa 25 anys, que l'estan custodiant, i és la relíquia que ve de Terra Santa, de la Basílica de Sant Sepulcre, on està la capella, on se troba, diguem, la peça més gran d'aquesta columna. I res, parlarem amb ells, li digueren que tenien molta il·lusió de poder tindre la relíquia, s'han portat molt bé, perquè depositar la confiança en nosaltres sin conèixer-nos des d'un principi
i deixar-nos la relíquia una setmana, esperar l'admiració. De confiança i de relíquia. I res, en mes de juny ja ho teníem tot, tot tancat, tot aparaulat i ja preparant-ho tot. I pensar en fer això una setmana que no fora soles per la flagel·lació, sinó per a tot el poble de Torrent. Parlem, no, Alejandro, de lo bonic que és també entrellaçar, no, estos llaços en diferents germandats que compartixen, bueno, pues, evidentment, el mateix pas, no, o bueno, pues, la mateixa idea. Sí. Parlàvem, no, de flagel·lacions, de cautivos, no, de diferents... I és molt bonic, no, de com viuen la Setmana Santa altres poblacions. Exactament, sí. I com, bueno, pues, entre tots, no, lluiteu per lo mateix i és una manera, no, de... Sí, bueno, de fet, nosaltres entrarem en la congregació de germandats de la flagel·lació del Senyor a nivell nacional. Lo que has comentat, pues bueno, ahí s'estenen llaços en diferents poblacions que tracten del mateix misteri dolorós, que és el de la flagel·lació del Senyor. Contau-nos, no, perquè a partir d'ahí teniu més actes importants, Mònica, este cap de setmana, no, també, què teniu? Sí, bé, abans de parlar del diumenge, m'agradaria un poquet agrair a tot el poble per la seva participació i l'afecte que van demostrar el dissabte. De veres, va ser molt emocionant veure la ciprestal de gom a gom. La gent no es podia ni assentar. Fer un concert també molt bonico, que també el nostre agraïment al cor Pleiades, Corxove Pleiades, i a Rafa Ortí, com a director del Quinte de Corda, que farem realment un concert preciós. I invitar al poble de Torrent, el que ens queda, que és el diumenge, que és l'acte, diguem, més sentit per a la germandat, perquè és, diguem, l'homenatge, l'acte homenatge de la nostra germandat a tots i sobretot a la gent que està i que no està. I si vol contar un poc. Sí, clar, bueno, a veure, el que estem fent fins ara, el que ha començat des del dissabte passat fins ara, pues bueno, són una sèrie d'actes que hem oferit al poble de Torrent. Però bueno, lo que tenim que fer, lo que farem el diumenge, és una cosa que se quedarà a nivell intern, a nivell interior de l'hermandat. És un homenatge que volem oferir, volem donar a les persones que han tingut rellevància en la nostra germandat durant aquests 75 anys. És a dir, és que han sigut presidents, és que han sigut conciliaris, tots els germans majors, que són un fum. O sea, són reines, 70... germans... Exactament, reines que bueno, han sigut de la nostra germandat. Bueno, és una festa, és el, vamos, podem dir que és el dia de la nostra festa. O sea, I tant, és superbonic, no? Sempre m'agrada dir que els aniversaris pues serveixen per això, no? D'una banda, per a recuperar el patrimoni, la nostra història, que és la història de la ciutat, pues el material, l'arxiu, audiovisual, gràfic, que comentava Mònica, però també històries vivides de la gent gran desapareix, se va fent gran, no? Va faltant, i és una manera, no?, de recuperar aquests records per a escriure la història. I d'altra banda, també és un motiu d'alegria per a retrobar-se, a la millor gent que ha perdut el contacte, no?, la gent mandat. Efectivament. Efectivament, sí. Després va estar, diguem, distribuït en dos blocs, per dir-ho d'alguna manera. Per una banda tenim l'agraïment o la part espiritual de la flagel·lació, que va vindre des de Madrid, adrede, el padre Miguel Segura. Este capellà va estar en el rodatge de la pel·lícula de La passió de Cristo de Mel Gibson. Va estar en el rodatge, Com a assessor, imagine, o participant? Sí, Mel Gibson estava allà en el Vaticano i Mel Gibson el cridava per el tema dels subtítols que ja saps que la pel·lícula està en hebreu, en arameu i en llatí, i es cridaren a aquesta congregació per a que feren ells la part dels subtítols. I no el coneixien de res, també vam veure un dia en internet una conferència que ens va encantar a tots i per què no, i ja comences a tindre mesos i mesos de feina i t'arriba el resultat. I va vindre el diumenge, a propòsit de Madrid, i es va contar com va viure ell, va estar dinant amb el Gibson, en el que va ser John Cavicciel, el que va fer el de Nostre Senyor, i ens va contar un poquet la part espiritual dins d'este rodatge, que diu que era impressionant. I després està l'agraïment, o la part, diguem, més actual de lo que és la germanda, que és el que deia Alejandro, de totes les persones que molt o poc han col·laborat la història de la germandat. I contes, Alejandro, perquè, si no acaben els actes, continuem, ja s'encostem, després de falles, a Setmana Santa, i què teniu, no? Imagina la Setmana Santa, habitual, no? Sí, a veure, enguany, imaginem, serà un poquet més especial, però, dins del temps ordinari d'una Setmana Santa, de tots els anys, a veure, nosaltres tenim una cosa que és molt especial, és única, en Torrent,
nosaltres celebrem la provessó de Diumenge de Rams, uh-huh. però bueno, no la celebrem el Diumenge de Rams, sinó la celebrem el dia d'abans, uh-huh. dissabte, en el centre penitenciari de Picassent. De veres, fa uns anys van vindre a parlar. Exactament, sí, correcte, correcte. Sí, fa uns anys, sí, parlarem de... És molt bonic, que la gent el coneix, no? I és que sí. Aneu als presos a la gent que està... Correcte, és una cosa única, o sea, és una uh-huh. cosa única i, bueno... Que també se necessiten molt de permisos... Du prou burocràcia per el Ministeri de l'Interior, però, bueno, és entendible. Uh-huh. Entonces, i, bueno, la veritat és que és un acte únic, un acte molt bonic. A veure, va una representació de l'Armandat, no vol dir que vaig a tota l'Armandat, claro. Però bé, està molt bé, és una forma de portar la Setmana Santa a on és més complicat d'arribar. Clar, i sobretot algo també, no? Bueno, pues, també t'han sentit, no? Per a la gent sí. que està a falta de la llibertat, no? D'esta imatge, sí. no? Del Crist, no? Cautivo, del Jesús. A més, hi ha gent del poble mm-hmm. i ens ho diuen, no? Jo sí. vosaltres vos veia quan... Clar. Aleshores veuen arribar el banderí i la gent vestida en els hàbits clar. I les impacta perquè ho han viscut, ho han vist en clar. El torrent i les arriba al cor. Correcte, sí. Bueno, pues, a banda d'això, no, d'este pre-Diumenge de Rams que celebreu, Diumenge de Rams, i després continua la Setmana Santa. Sí, sí, bueno. I després teniu ja allà per sí, a finalitzar, no? Sí, comptes. Exactament. Bueno, estava previst, bueno, volem celebrar una exposició, uh-huh. diguem, gràfica, diguem, de la història de l'Armandat, volem celebrar una exposició. Bueno, anem a celebrar-la. Volíem fer-lo abans de Setmana Santa, però per qüestions de solapament, perquè també se celebra la diocesana de Setmana Santa en Torrent, uh-huh. pues, bueno, tenim que posposar-la a després de Setmana Santa. Just després, entonces era el 17 d'abril. Uh-huh. Ahí se podrà veure, pues, bueno, tot lo que és el patrimoni històric de la nostra hermandat, musical també, perquè la nostra hermandat també té un patrimoni musical uh-huh. també, i, en fi, ahí se veuran moltes coses. Molt bé, bueno, coses. Pues ens apuntem ja a l'agenda per a estar ahí. I més coses que fins al desembre del 2020. Exactament, encara sí. Encara estem de festa. Ho deixem a Huert. I segur alguna cosa sí. que hi haurà. Alguna ideeta, no? Sí. I algun acte sí. més per a tancar, no? Correcte. I aquest any d'aniversari sí. celebrareu. Pues moltíssimes gràcies als dos, Mònica i Alejandro. Estarem moltes gràcies a vosaltres. Per a contar-ho, per a sí. viure-lo i per a que s'entere tota la gent de Torrent, no? Perquè ja que se treballa, pues que arriba la gent. Correcte, molt bé. Bueno, pues que gràcies, que vaig molt bé i enhorabona. Per altres 79 cèntimes bueno, per davant. Exactament. Gràcies als dos. Gràcies. Nosaltres acabem ja el programa d'esta setmana, això sí, no se'n vagin, perquè tenim tota l'agenda d'actes d'este cap de setmana. Últims dies de presentacions falleres, Camp de la Estoreta i més coses que vos contem a l'agenda. I d'altra banda, recordem els actes per a este cap de setmana, últim cap de setmana de presentacions. El dia 15 de febrer és el torn de la Falla Saragossa Parc Central, presentació major a l'Antonià, i l'endemà, el dia 16 diumenge, serà el torn de la presentació infantil de Benemèrita al Teatre Antonià i de Camí Reial, presentació conjunta també al mateix puesto. Per últim, el diumenge, durant tot el matí, se celebrarà el tradicional Cant de l'Estoreta a partir de les 10 del matí a la placeta de Sant Roc. I fins ací el programa d'esta setmana. Ja ho saben, acaben de veure l'agenda, tota l'activitat que tenim per a estos dies. Últim cap de setmana de presentacions. Tenim Saragossa, tenim Benemèrita, tenim Camí Reial i també diumenge, Camp de l'Estoreta. Estarem en directe a partir de les 10, 10 i mitja, quan comença el concurs, per a que tot el món puga disfrutar de la tradició, de la història, dels costums i sobretot de l'art que tenen els nostres xiquets. Tot això i molt més, s'ho contarem ja la setmana següent. Així que vos esperem el diumenge en directe per al Cant de l'Estoreta. Adeu!